L'acceleració del ritme de la campanya de vacunació de Catalunya davant la pandèmia de la Covid-19 els darrers mesos ha permès vacunar amb èxit la majoria de persones més grans de 70 anys del Morell. Són moltes les persones que ja han rebut les dues dosis de la vacuna de Pfizer i AstraZeneca. La població de 60 a 69 anys també s'ha vacunat massivament, però hi ha hagut gent que ha rebutjat fer-ho malgrat la insistència del CAP. Victòria, entre avui i demà pots tenir una miqueta de febre o malestar general, val? Si te trobessis malament, t'ha pres el paracetamol, d'acord? És la segona dosi avui i ha estat molt bé. Jo de la primera no em va fer mal res, com si no m'haguessi vacunat, molt bé. I avui ja, doncs la segona ja estic, i amb el certificat que m'acaben de donar, doncs que estic ja ben vacunada. Ja puc viatjar i com si no haguessi passat res. Jo era reàcia a vacunar-me, perquè tal com està tot amb la política, ara sí, ara no, doncs et deixen amb moltes dubtes i penses que al final no hi crec. Però la Magda em va donar l'explicació ben dita i em va convèncer que sí, que s'han de vacunar, no solament els altres, sinó jo també. En aquest municipi tarragoní, en un principi, la vacunació es va dur a terme al plenari de l'Ajuntament i al pavelló poliesportiu per evitar l'aglomeració de gent al centre sanitari. Des de l'àrea bàsica de salut es feliciten per l'organització i confien que aviat començaran a vacunar amb el mateix èxit la franja de 50 a 59 anys i al juny la de 40 a 49.